agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Primera edició de la plaça del llibre a Gandia, una comboi literari que ha arribat a Gandia, i estem així en la plaça Rei en Jaume I, coneguda col·loquialment com la placeta dels Colomets, per a veure quin és l'ambient que es respira en aquestes activitats que han estat més de 40, són més de 40 les que s'organitzen a motiu d'aquesta plaça del llibre que atrau l'atenció informativa a la ciutat de Gandia. Anem a parlar amb algunes de les persones encarregades de l'organització i que participen, que fan possible aquesta plaça del llibre. Per exemple, així veiem, no volem molestar, bon dia, què tal? Bon dia, què tal, com esteu? José Manuel Prieto, com a regidor delegat de l'IMAP, encantat de la plaça del llibre, no? Ara ho comentàvem, molt contents de com va anar el primer dia, la primera vesprada realment, perquè l'activitat se comença i se concentra avui, però sobretot contents perquè tot el món s'ha volcat i nosaltres com a ciutat de Gandia sols podíem que acollir feliçment este comboi, que no solament involucra tots els gremis que participen del procés de creació, del procés de l'edició, sinó que al final, amb el pretext dels llibres, concentra a tota la ciutat, a tots els lectors inquiets de la nostra ciutat, a tota la gent de Gandia, i al final ens enorgullix com a activitat perquè no fa més que reforçar això que diguem sempre de la capitalitat literària valenciana. Ah. Toni Ordillana, les biblioteques de Gandia, l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques, esteu tots de ple en aquesta plaça del llibre que arriba a Gandia, i això és tot un luxe perquè no passa en totes les ciutats que no són capital de província que acullen este comboi literari, no? Exactament, Dani, la veritat és que és un plaer, és una emoció, uns nervis, un esgotament, però crec que val la pena. És que treballem en este món i en este sector, dies com avui són una festa. Són una festa perquè li dona sentit a tota la feina que fem durant tot l'any. Nosaltres treballem per la ciutat, però en un tema relacionat en el que ens ocupa avui, que és els llibres, la lectura, la literatura, i tindre avui aquesta exposició de llibres així, tindre la presència de desenes d'autors, d'editors, d'il·lustradors, i després tindre aquest ambient festiu en aquesta plaça tan bonica que tenim enfront de la biblioteca, és tot un plaer, és tot un plaer, i és una festa que hem d'aprofitar i hem de gaudir tant com puguem. Ho acabes de dir, Toni, una festa, i és que es torna a demostrar que les biblioteques, en el cas tenim el bon exemple en la xarxa municipal de biblioteques de Gandia, són més que un mero préstec de llibres. Així hi ha més de 40 activitats, per exemple, per a tota la família. La biblioteca és més que préstec de llibres.
Absolutament, no sé si són 15 o 16 editorials, 40 activitats, 3 llibreries de Gandia. L'hàbit lector crea una consciència cívica molt determinada des d'edats molt primerenques i crec que estem en un bon moment. Ahir es donaven xifres per a obrir esta plaça del llibre de l'informe lector on es parlava d'un increment del 14% del número de lectors en el territori nacional, traduït després això, clar, als lectors en les dues llengües, en castellà, en valencià o en altres idiomes del món. Això no ha de servir per a recrear-nos, però sí que crec que parla bé de com s'està treballant des de les administracions públiques, com treballen els nostres tècnics i professionals de les biblioteques en eixa conscienciació de l'hàbit lector des d'edats primerenques, perquè ens forma en un tipus de societat i de ciutat determinada. Així que, més que per a recrear-nos, esta plaça del llibre que reflecteix tot això ha de servir per a perseverar en eixes bones xifres, en eixe bon moment d'índex de lectors i de compra de llibres. Perquè el que no hem de perdre és l'esperit, no?, de la plaça del llibre, que és animar a la gent a l'hàbit de la lectura, un hàbit tan saludable com és i el que dic jo sempre són viatges que són molt barats, viatjar-se sense menjar-se del lloc, amb moltes aventures, és transmetre aquest hàbit de lectura, no?, en tota la família, i quan més pront comença millor. Exacte, nosaltres aquesta lliçó la sabem i l'apliquem des de sempre. Biblioteques Gandia, a més de la pròpia activitat de les biblioteques, tenim moltíssim, moltíssim interès en promoure la lectura, en facilitar l'accés als llibres i sobretot convèncer i motivar a llegir, perquè llegir és un plaer i aquest plaer ens transmet coneixements, il·lusió, viatges i cultura i coneixement i desenvolupament, és a dir, ens converteixen en societats més avançades. I el fet de que treballem constantment, al final les administracions, entitats com Full, les biblioteques, les llibreries, en promoure, en facilitar l'accés a llibres, està donant els seus resultats. És a dir, no ens hem de complaure i no ens hem de confiar i no hem de baixar la guàrdia. Però és bonic quan coneixem xifres com les que acaba de dir José Manuel, dir que la nostra feina, el nostre treball, està donant fruit i això ens ompli, bueno, pues de satisfacció i ens dona energia per a continuar treballant en esta passió que és el món del llibre i de la literatura. Deixem que continuï disfrutant d'esta plaça del llibre, entre llibres. José Manuel Prieto, moltes gràcies. Toni Ordiñana, a seguir disfrutant. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Posem, nosaltres seguim, el punt i seguit, perquè veure, així està l'espai, en estan diferents editorials. Ara coneixerem algunes de les llibreries que estan formant part d'esta primera plaça del llibre, però crec que està per ací darrere, perquè estem parlant d'esta plaça del llibre que arriba. És una iniciativa de la Fundació Full, és una entitat que va néixer crec que cap al 2013, però anem a que ens ho conte. Tenim a nosaltres a Teresa Val, directora de projectes de la Fundació Full. Bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, suposo que un plaer estar en Gandia, capital, ciutat no capital de província, que acull la plaça del llibre. Deia jo que sorgís amb molts objectius aquesta plaça del llibre, una iniciativa dels molts projectes de la Fundació Full, no? Efectivament, la plaça del llibre és una de les iniciatives que més pes tenen dins de la Fundació Full. Ja la Fundació Full es va crear per a unir esforços de moltes entitats diferents que treballen al voltant del llibre i de la lectura i també per afavorir la lectura en valencià en particular, encara que no sols, però també molt especialment la lectura en valencià. I la plaça del llibre va néixer d'això, d'eixe treball en comú. I ara s'incorpora també Gandia. Gandia és una ciutat amb una trajectòria i un present literari potentíssim que no podia quedar fora del projecte de les places del llibre. Diria que som els projectes que està desenvolupant la Fundació Full i sempre la implicació, la participació dels diferents sectors de professionals que estan implicats en el que és un llibre, no? Parlem d'editorials, ara visitarem aquest espai de diverses editorials que hi ha així instal·lades, la primera plaça del llibre, perquè són molts els professionals que estan implicats en el fet de llegir, no? Efectivament, quan ens arriba un llibre a les mans, ha passat per moltes mans abans i el projecte que hi ha dins d'aquest objecte, d'aquest llibre, ha passat per molts professionals. En un primer lloc dels autors, després i dels il·lustradors també, que s'incorporen abans o després al projecte, els editors, que tenen un pes fonamental en la selecció d'aquests textos, en el fer-nos arribar aquests textos als lectors, finalment, les llibreries, que són qui ens els posen a l'abast,
però també per el camí tenim també els bibliotecaris, tenim un paper fonamental, que és el del professorat, que també està molt implicat en el foment lector, i tot això per a que ens arriben al final als lectors productes de la qualitat que ens estan arribant ara mateixa. Tenim una qualitat en l'edició i en el sector del llibre valencià molt potent, com no l'ha hagut mai abans, en quantitat i en qualitat. La idea suposa que s'anarà ampliant aquestes dates dins del calendari de la plaça del llibre per tot el territori valencià. Efectivament, la plaça del llibre naix per a ser un projecte vertebrador del territori, vertebrador de la cultura. Va néixer a València, ja fa enguany celebrarem la 9a edició, es va incorporar després a Alacant, fa un parell d'anys Castelló, enguany s'incorpora a Gandia. Anem a poc, no volem tampoc precipitar-nos, perquè és veritat que celebrar una nova plaça del llibre és un esforç important a tots els nivells, a nivell de treball i també econòmic, perquè cal dir-ho també, és una aposta econòmica important de la Fundació, de la Generalitat Valenciana, que dona suport a aquestes places del llibre, de l'Ajuntament, en el cas de Gandia concret també, i després és un esforç de treball de totes les entitats i totes les institucions que hi ha al voltant. Aleshores, anem a poc, però sí, la intenció és continuar ampliant amb el temps i fer del projecte Plaça del Llibre un projecte vertebrador del territori i de la lectura en valencià. Pues llarga vida a la Plaça del Llibre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Seguim nosaltres. Bueno, ací darrere de nosaltres veuen el que és l'estand de Grupo Radio Gandia, Radio Gandia Ser, perquè hem estat ací en directe també per a viure l'ambient, no? Transmetre la il·lusió que és arribar a través de la Plaça del Llibre. Anem a accedir, però bueno, estem parlant de bibliotecaris i bibliotecàries. Anna Enguís, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, suposo que en tu salsa, com diríem en castellà, fantàstica esta festa, este combo literari. Com a bibliotecària, suposo que estàs encantada i disfrutant de la Plaça del Llibre ací a Gandia, no? Sí, per a nosaltres això és una festa, com tu bé has dit, no? I és acostar la cultura, és intentar que els lectors estiguin més a prop de les llibreries, que les llibreries també estiguin a la vegada més a prop dels lectors, nosaltres connectats, o sigui, interconnectar-ho tot per a nosaltres és el més important. I mitjançant aquesta fira és el que estem aconseguint. I suposo que, Anna, bibliotecària, tu coneixes molt bé allò de quan diem que la biblioteca és molt més que un espai on es fa el préstec de llibres, perquè no pareu fent activitats. Efectivament, les biblioteques ara ja són un espai tan obert que ja ix al carrer, treballem fora, sí, en la mateixa plaça, com podeu observar, estem a tota hora fent activitats tant d'animació lectora, treballem en escoles, treballem en col·lectius, en associacions, i la veritat és que sí, que la biblioteca ja no és el que era abans, que era un lloc tancat, un dipòsit de llibres, ara és vida, pura vida, sí. Tant fora com dins. Suposa que el dia a dia d'un bibliotecari i una bibliotecària és més que amè, no? Molt variat. Bueno, la veritat és que sí, que cada dia és, com totes les professions, no? Però cada dia és un món, no? I tanta gent que passa per davant de nosaltres, tantes converses que pots tindre, no? Inclús fas amistat, arribes a fer amistat en alguns usuaris. És una professió molt bonica perquè, ja el dic, que interactues, o sigui, estàs treballant a tota hora amb aquesta gent que el comenta, els seus temes, tu amb els llibres els ajudes, amb el que pots, has de llegir pràcticament moltíssimes coses, moltíssims temes, perquè ells el demanen de tot, cada persona el demana una cosa diferent, aleshores has de tindre un poquet tot així controlat per saber què és el que necessita cadascú en aquest moment. Inclús alguns continguts de llibres, perquè a vegades ve gent que diu, jo busqué tal tema, i dius, ostres, tal tema el tracta tal llibre. Com seria el títol. Exacte, però a vegades inclús no fa falta que llisguis el llibre. Mira, en aquest capítol que està exactament el que tu busques, i això la gent ho agraeix un muntó, perquè dius, ostres, és exactament això, i bueno, sí, la veritat és que sí. Fantàstic. Bueno, també, ja per acabar, que veiem que així en esta fira, en esta plaça llibre, s'han acomplert les mesures de seguretat. Estic comptant un poc l'aforament, també el gel per al llevat de mans. És a dir, seguretat abans de tot, veritat? Sí, exacte. Tenim un control de l'aforament en una app que portem al mòbil. I abans d'entrar al recinte s'han de rentar les mans totes aquelles persones que entren. L'aforament és 75 persones, així a l'aire lliure, està mig a l'aire lliure, com podeu observar. Sí.
jo ho portem tot molt controlat, o sigui, no entrarà ni una persona, o sigui, si són 75, són 75, ni una més ni molt menys, no? Perfecte. Anna Enguix, bibliotecària de Gandia, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I a seguir disfrutant de la pasta del llibre. Gràcies, adéu. Bueno, nosaltres entrem, ja venim en les mans rentadetes, a més, tampoc podria, les tinc massa ocupades. Anem un poc per així, per començar, dèiem que en aquest espai hi ha diverses editorials que estan mostrant, oferint els seus títols. Hi ha últims, pressuposat, així hi ha escriptors i escriptores de la nostra comarca que no podien faltar, però el ventall és ampli i, clar, parlant de llibreters i llibreteres, no podia faltar a la persona que ja veuen així, Maria Bravo, de Ambra Llibres, què tal? Bones, què tal? Disfrutant de ella, jo que no podíeu faltar en esta cita literària, en la lectura, els llibres, Plaça del Llibre. Suposo que encantada d'aquesta iniciativa, després de les capitals de província, per primera vegada vinga a una que no ho és, i és Gandia. Això és tot un luxe. Sí, la veritat és que estem molt contentes. En general estem molt contents els llibreters que formen part de la Plaça del Llibre, que aquesta iniciativa estiga així a la ciutat. Molt contentes, la veritat. I així, títols de tots els gèneres, estils, així podem trobar tot el que vulguem, en veritat. I vosaltres esteu així per aconsellar, també. Sí, així n'hi ha un fons editorial de qualsevol editorial valenciana o catalana. Podeu trobar qualsevol títol que necessiteu de diferents matèries. Vamos, està a l'abast tot junt en aquests moments. Perfecte, això és no podem demanar més. És una meravella, sí. Perfecte, Maria, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per vindre. Nosaltres seguim, perquè encara no m'ha acabat aquesta visita, i seguim per així, per aquestes taules d'editorials amb diferents títols, llibres de tots els gèneres literaris. I, per exemple, qui no podia faltar tampoc en esta cita és la llibreria Ferrer en Gandia. Andreu Banyuls, Andreu, bona vesprada. Bona vesprada. Disfrutant, no?, d'aquest convoi literari de fomentar el hàbit de la lectura i oferir títols, perquè així tenim editorials per a triar. N'hi ha moltíssims, n'hi ha 1.600 títols i 9.000 exemplars, o sigui, és espectacular. Ja sabíem que seria espectacular perquè teníem els llibres a les llibreries, no? Abans de portar-ho així, però una vegada es fiques el conjunt, és per gaudir-ho, és molt, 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 molt impressionant. Perquè iniciatives com aquesta, vosaltres teniu la vostra llibreria, Ferrer, Gandia, però està bé eixir al carrer, no?, a buscar al possible lector o allà lector, lectora fidel, però està bé traure el llibre al carrer. Sí, i que la gent sàpiga que s'edita en valencià, s'edita molt en valencià, perquè normalment costa arribar a malgrat el que vulguem, no? Sempre costa més, i sí que està molt, n'hi ha moltíssima literatura en valencià i per tant, això li ho acostem a la gent. Perfecte, pues, nosaltres també s'aprofitem i esperem que siga molta la gent. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres, per així, anem a l'altre costat perquè hi ha dues bandes en esta plaça de rei, en Jaume I, les Pretes Colomets, i parlant de llibreries de Gandia, Maite Fernández, de Gavina Llibres. Bona vesprada. Hola, bona vesprada, com estàs? Molt bé, encantats nosaltres disfrutant, i suposo que vosaltres com a llibreters i llibreteres encara més de traure al carrer este convoi, no?, de que els llibres isquen en busca del possible lector-rector. Sí, teníem moltes ganes de muntar perquè portàvem un any pensant-ho i jo tenia moltes ganes de que els llibres isqueren, perquè és que ja has vist que n'hi ha mogolló en valencià, és impressionant. I dèiem, perquè amb l'ajuda de les llibreries, les biblioteques són capaces d'organitzar moltes activitats, des de presentacions literàries, exposicions, contacontes, altres activitats més puntuals, o com pugui ser esta plaça del llibre, que veiem que el món de la lectura, de la literatura, dona per a molt i fer-ho atractiu, no? Sí, jo crec que a Gandia tenim molta sort de tindre l'IMAB, la xarxa de biblioteques que tenim és impressionant, i les activitats que programen, i després també les llibreries, les activitats també, a banda, que programem, que també és que
dissabtes n'hi ha contacontes, entre setmanes sempre n'hi ha alguna activitat, o bé a la biblioteca o bé a qualsevol de les llibreries per a gaudir-les. No podem deixar de aprofitar, no?, tota aquesta oferta del Comboi Literari. Pues moltíssimes gràcies i enhorabona per participar en aquesta plaça, primera plaça del llibre. Primera, i segur que venem més. Jo crec que això ha vingut per quedar-se, esperem. Gràcies. Gràcies. Nosaltres seguim, anem a fer ja un recorregut, veiem que la gent va acostant-se a poc a esta primera plaça del llibre, perquè cal aprofitar, perquè veuen així, ens deien, més de 1.000 títols que podem triar entre ells en esta plaça del llibre que arriba a Gandia, un festival literari en valencià, a més de 40 activitats que han estat programades, una gran trobada de la literatura escrita en valencià, que per primera vegada s'ha programat així a Gandia, en una ciutat que no és capital de província. Així és que, entre llibres, nosaltres posem el punt i final a este magazín, així entre les Afor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.